Tal com avançava a mitjans de setmana el Departament de Salut, la Sala Udal Graells de Ripoll ha tornat a esdevenir un centre de vacunació massiva. L'estratègia de Salut és descongestionar els CAP amb l'augment de contagis i poder assumir més ràpidament la vaccinació de terceres dosis. A la vegada es pretén atraure els no vacunats. El Ripoll es preocupa una franja d'edat en concret. He vist que no es controla i quan ens falta molta marge d'edat, molts de la franja d'edat de 30 a 45, doncs hem d'apretar per aquí perquè es vinguin a posar la primera i així a veure si ho podem reduir o no ho podem reduir. Però amb les eines actuals, de moment, no reduïm. En aquesta ocasió també s'ha habilitat un punt d'informació tant a nivell clínic com dels nous protocols de vacunació, ja que abans no es podien barrejar les diferents vacunes i ara s'apliquen terceres dosis amb Moderna o Pfizer, indistintament del vaccí de les primeres vacunes, també per ajudar a tramitar el certificat Covid. També els ensenyem una mica aquí com funciona, però sempre que hi hagi un jove que domini una mica els mòbils i la informàtica, perquè si no, no ens en sortim. Llavors, en aquests casos, jo els recomano anar a l'ambulatori, que els imprimeixin i que facin una foto al mòbil per ensenyar-la. Perquè el paper es deteriora i es fa malbé i al cap de pocs dies ja no serveix. Es pot acudir al centre sense cita prèvia, malgrat que es recomana sol·licitar-la amb antelació a través de La Meva Salut. Actualment, la vacunació de dosis de reforç està oberta per als col·lectius de més de 70 anys i per la franja d'edat d'entre 65 i 69 anys. També hi poden acudir els vacunats amb Janssen, que necessiten una altra dosi.